Ens cal molt diàleg. I diàleg no vol dir renunciar a res. Vol dir parlar, tenir la valentia de seure's en una taula i voler donar resposta a demandes, necessitats, reptes i projectes. I per això ens caldrà cercar consensos des de la generositat, per continuar avançant, perquè el món no s'atura i Catalunya vol ser-ne un protagonista proactiu.